L'evidència internacional posa de manifest que les estratègies de lluita contra la corrupció són cabdals per millorar els nostres serveis públics i per recuperar la confiança ciutadana. Cal, però, implementar-les bé. I per implementar-les bé, aquests 6 mesos ens hem centrat en 2 elements. Construir un bon sistema de governança amb tots els actors i, sobretot, dotar-nos de bons sistemes d'informe per rendir comptes a la ciutadania. Des de l'Espai de Participació de Seguiment, monitoritzem la correcta implementació de les diferents actuacions de l'estratègia, garantint que el procés es porta a terme en un marc de transparència i de retiment de comptes. L'Espai ens permet a nosaltres, com a ciutadans, participar en el procés d'avaluació de la gestió que porta a terme el Govern de la Generalitat i supervisar l'aplicació efectiva de les actuacions d'acord amb el calendari i les prioritats establertes. La bústia ètica és un canal que permet a qualsevol persona denunciar males pràctiques o conductes inadequades en l'àmbit de l'administració pública. S'anonimitzen 3 bústies: la bústia del codi de conducta d'alts càrrecs i de personal directiu, la bústia de contractació pública i la bústia de la Inspecció General de Serveis a Personal en l'àmbit de la funció pública. Es tracta d'un canal segur, anònim i confiable. Hem dissenyat aquesta guia de consultes preliminars al mercat per ajudar totes les administracions públiques davant d'una necessitat que no saben com afrontar, o bé perquè no coneixen el preu, no coneixen el mercat, o no saben si hi ha productes en el mercat que els hi poden ser útils, per obrir un diàleg amb les empreses i que les empreses els hi puguin lliurement oferir, doncs, les possibilitats que elles tenen. Tot això garantint la confidencialitat, la transparència i la publicitat de tot el procés.